Avui hem fet una videotrucada amb una cuinera i ens ha ensenyat a fer esmorzars i berenars saludables. Des de fa molts cursos ja estem treballant amb l'Agència de Salut Pública, amb tots els programes que ofereix Hàbits Saludables. Era una necessitat clara d'articular perquè no hi havia una oferta en el currículum escolar de programes d'alimentació. A les unitats didàctiques, sobretot el que es treballa és la identificació del propi creixement, l'autoacceptació del cos, l'activitat física i el descans equilibrat. Al final el que volem és que facin una alimentació adient, facin activitat física i que siguin conscients que aquests dos processos en el nostre organisme estan interrelacionats.